El meu dia a dia és estressant. Vulguis o no, cada dia tens que estar una mica estudiant. Però sobretot és molta disciplina. Més m'organitzava la nit que el dia, perquè vull dir, el dia ja està organitzat. Tinc tantes packs aquesta setmana, començo per aquí. Hi havia dies que, de veritat, faltaven hores a vegades. Havia de combinar-me viatges, feina i walk. Prens una mica autogestionar-te tu mateix. He entregat més d'una pack a les 23:59. Però estudio, per exemple, de 10 de la nit a 4 de la matinada. Això no ho permetria cap universitat del món.